A veure, jo conec en Joan perquè ens coneixem des de petits. Vam anar a col·legi junts, llavors hem fet part de la vida, sobretot al principi, escolar, junts. Llavors jo el que intentaré és primer intentar lligar aquests seus inicis, aquestes seves inquietuds ja des d'infant, perquè vàrem viure coses en aquests inicis, als anys 60. Suposo que aquí la majoria que van anar a col·legi d'aquests anys ja veureu que de moltes coses sabem de què parlo. Bé, en definitiva, intentaré també posar-hi aquests punts principals que ell crec que ha anat mantenint al llarg de la vida gràcies a aquests moments de l'inici de la vida. Bé, doncs jo dic, primer, benvingut a tots. Un dia va arribar a Medinyà un pintor que tenia l'encàrrec de realitzar uns murals per a l'església del poble. L'església del poble, aquells anys del concili s'havien de restaurar, doncs llavors va venir un senyor i va començar a pintar parets. Evidentment va pintar temes Santa Fe i Sant Isidre, eren els encarregats de pintar allò. En Joan, per comptes d'anar directe a casa seva a l'hora de dinar, passava per l'església a veure aquest senyor i arribava tard a casa seva, esclar. I va passar moltes hores al costat, tots sabien com pintava i evidentment van fer una bona relació. Fins i tot li va prometre que ell pintaria, és a dir, que li va prometre que li pintaria tota la vida en aquest senyor, i efectivament és el que ha fet, perquè des que el conec fins ara si vol jubilar, vull dir que és un pintor professional, és a dir, que 8 hores al dia pintant. En Joan no fa res més que pintar. Llavors, des d'aquell moment, esclar, vull dir que, allò, evidentment, la de l'església va ser una anècdota perquè va pintar una santa i llavors l'endemà li anàvem posant vels perquè la gent no estava d'acord amb el que veia, i més vels i més vels. Com el judici final del Miguel Àngel, però si fa una part, que al final va quedar tapat i llavors més veies la cavallera de la santa. Però en Joan va continuar, és a dir, mantinguent la relació amb tot l'entorn. A Medinyà hi ha un castell que resulta que és un molt bon tema per pintar, és allò, ja tens un objectiu per poc que sàpigues. Llavors en Joan, el castell va ser un dels primers temes i efectivament aquesta idea que li va prometre a aquell senyor que s'hi dedicaria amb cos i ànima el rest de la seva vida, efectivament ha estat així. Per tant, la seva promesa d'infant, allò, què vol ser quan vos sigui gran? Ell va dir pintor, estem pintor. Bé, a part d'aquestes això, doncs jo voldria una mica la seva història explicar-la des de 3 grans eixos, aquí sí que des del meu punt de vista històric. Bé, per un costat de la Mediterrània, per l'altre parlaríem dels impressionismes i l'altre el surrealisme. Jo penso que són 3 grans eixos que en Joan l'han indicat una mica el camí de la seva pintura. Evidentment, ara, uns anys després de veure-li el que està fent, ha canviat molt, encara que sembli que no. Vull dir que en un inici, o ja en plenitud, tenies unes obres amb unes boirines, amb unes pàtines, que ara ha aclarit. És a dir, la pintura és molt més viva, molt més forta, tan forta, que aquesta idea impressionista que sol tenir ell està reflexada amb aquesta fortor de la seva presència. Bé, jo, respecte a la Mediterrània, voldria dir que realment hi ha una referència important a la Mediterrània amb tot el llarg de la seva vida, a part de l'obres que venim aquí. Jo m'ha suggerit que en aquest cas Catalunya forma part de la cultura grega. Grècia ha estat sempre constantment un model per l'art occidental, que feia referència també al tema d'en Subirach, i sense arribar a sentir la necessitat de considerar-la com una cosa pròpia, però sí tenir-la com alguna cosa plenament familiar. Nosaltres no estem tan lluny de mirar, sempre ens mirem la Grècia com aquest referent idíl·lic, la terra promesa. El fet és que a Catalunya els grecs s'hi establiren a Empúries, on deixaren realment vestigis importants i obres d'art emblemàtiques. A Medinyà, evidentment, també una vegada a l'any a les escoles ens organitzaven una sortida. Evidentment, aquells anys que només feien venir un autobús, ja no ho recordo si anàvem amb autobús o amb cotxes privats, però jo diria que amb autobús, doncs bus, nens, mares, algun pare, no gaires, anàvem a Empúries, evidentment, a Medinyà, la carretera més a prop era Empúries. Jo em pensava, quan era tan petita, que allò era la platja de Medinyà.
era un dia molt intens i normalment ens solíem cremar la pell perquè 2 vegades a l'any que anaves a la platja doncs no sabies què podia passar. El que sí que era clar a les búries que no sabíem una mica que allò havia estat important, és a dir, teníem tots consciència, els mestres ens portaven allà però no sabies massa per què, però esclar sabíem que allà hi havia coses importants, que havia passat una història, etc. En aquest cas, vull dir, volia fer referència, és a dir, per l'altra banda també Pere el Cerimoniós també va arribar a les portes d'Atenes, per tant les anades i vingudes de grecs cap aquí i després els catalans cap allà en el 1300, això ha fet que nosaltres tinguéssim un culte al clàssic que jo crec que, és a dir, la nostra literatura, el nostre modernisme, el noucentisme, tot està molt relacionat amb aquesta visió de la Grècia d'anada i de tornada. En Joan té, efectivament, diverses obres, és a dir, Empúries tampoc li ha estat indiferent des de poder aquests inicis, però no li és indiferent. Ella té unes quantes obres, una d'elles la Venus Empuritana, una altra l'Escolapi, és a dir, que fa clarament, explícitament, reproduccions de les obres clàssiques gregues d'Empúries. Un altre referent que us dic que m'agradaria comentar, que li veig molt de punts en comú, és amb l'impressionisme. A en Joan de petit li deien el ros de Tomet, és a dir, ell vivia en unes cases una mica allunyades del poble i ell era el ros, és a dir, els nostres companys, evidentment tothom tenia mots, no ningú sabia el seu cognom, però ell era el ros de Tomet. I això molts anys, i després, clar, si reflexiones bé, dius, ui, jo el que veig aquí molt de paral·lelisme amb Vicenç Van Gogh, que resulta que era el roig, en aquest cas, a part que té una retirada física. També es cremava, fer el roig. Bé, jo crec que en Joan, a part de mirar al sud, és a dir, la clàssica Grècia també ha mirat al nord. En aquest cas ja dic que no podríem fer un paral·lelisme amb Van Gogh, però sí que la manera que li agrada la pintura, que viu la pintura, doncs penso que tenen un punt en comú amb l'impressionisme, amb un incert impressionisme. En Fuselles, això sí, contra el que seria Van Gogh, no es té de vida molt estable, però ambdós han treballat amb molta intensitat i han fet una gran producció. El Fuselles és una persona molt ordenada, molt acurada, ha fet més de 100 exposicions, de 1.200 aquarel·les, 50 cartells, 12 murals de formigó, que ara us explicaré això dels murals de formigó, i 2.643 olis. Ell me diu que ho té tot comptat, per tant són 2.643. Segur. Bé, això dels murals de formigó, una mica també una altra anècdota, és a dir, de jove que intentava obrir-se al món, com tothom, anava a Banyoles, com tothom els d'aquella contrada, i allà hi havia una sala que se'n deia el Dalles, és a dir, un ball, una discoteca. Hauria sigut una granja de pollastres i després una discoteca. Això també aquí paral·lelisme, no? Sí, no podia ser res millor, després de les gallines, nosaltres estan darrere. Ell va treballar amb en Lluís Vilà, i amb en Lluís Vilà i en Güell, era una època que es decoraven, és a dir, que hi havia aquesta també una afició per entrar a la modernitat, i doncs en aquest cas en Lluís Vilà i en Güell del Sona de Banyoles i en junt amb en Joan varen decorar aquella granja que després va ser una gran discoteca que no sé quants anys ha durat, 30, 40, de festa. Tants, no? De 20, doncs. No ho sé. En Joan ho va decorar i en ella sí que hi veies, és a dir, aquestes primeres decoracions, hi havia moltes ganes de fer un surrealisme, és a dir, tu veies un ull, hi havia un rellotge, és a dir, molts referents, si us ho miréssim amb molt detall, allò quasi diríem que era un surrealisme a la daliniana, no tant, és a dir, la daliniana, però en el seu estil, i moltes ganes d'introduir-hi elements surreals, sobretot en aquella època, en aquest edifici concretament. I jo una mica això perquè ara, amb els anys, el surrealisme l'ha deixat, no el té aparcat a la seva manera, però tampoc l'ha deixat mai del tot. Sempre hi ha una vena que en un moment determinat agafa
És a dir, jo crec que en Dalí, en aquest aspecte, també bevia molt de la realitat. I esclar, si nosaltres ens n'anem al paratge de Tudela de Cap de Creu, resulta que el que va fer en Dalí era realment copiar unes quantes pedres que hi ha allà. Vull dir que ara ja tenim la sort de poder-hi fer unes visites allà, i si tu veus el Gran Masturbador resulta que hi ha la pedra exactament igual, la veuràs a Rompé. Per tant, en Dalí sabia distribuir els objectes, però en realitat eren fruit d'una realitat. Bé, jo entrant una mica amb l'idea del surrealisme, crec que la morfologia de la Costa Brava permet això, el visionari o el geni o l'artista descobrir-hi quantitat de formes inimaginables. Causelles a les seves pintures hi ha referències clares al surrealisme i ara, encara que la seva paleta és més figurativa. La llum en aquell moment dona de ple sense vergonya en els objectes, ha fet fora les boirines matinals, ara hi apareix la llum del migdia, la seva pintura és més clara, més nítida, més pulcra. En definitiva, el temps no transcorre a les seves obres, cosa que també sol passar a la pintura d'en Dalí, és a dir, hi ha un estat ball allà. Els seus quadres desperten molta tranquil·litat i serenor, alhora que són tan reals que quasi són irreals. Aquest jo crec que és el surrealisme d'aquest moment de la seva pintura. És tan real que quasi és impossible. En definitiva, és el reflex del seu ideal, és el seu propi honorisme, la seva pròpia abstracció. Moltes gràcies.